Mira, això és el camí dels castanyers o algú per l'estil. Mira l'Albert. Sento gent. No, però faig un vídeo. Ai, merda. Jo crec que serem els únics a arribar a l'Arola per aquest camí. Home, jo sento molta gent. No ho sé, no m'ho demanis, perquè a mi em fessin tornar a passar per aquest camí i no sabria ni per on agafar-lo. Civilització, hòstia. Hola. Hem anat a parar a algun lloc. Por fin. Mira, quan ja hem anat a parar de dret, nen, ja ens poden donar un premi. A veure què hi ha aquí davant. No, no tant. No? No. Uita, uita aquí allà davant. Veus allà dalt? Ho veus o no, Albert? Sí. Sant Segimon. Uns moments més pentats. L'Arola, l'Arola. Per què? No em sap què deies que l'Arola. No. Hem de pujar fins allà dalt? Per anar a buscar el cotxe? Fins allà? Ara ens anem de part a cua. No. La foto... El que passa és que no... Per fer el truc, bon dia. Per accedir a l'opció de truc... Bueno, Albert, hem arribat. Toco?